En el cor de la Valldigna, on la història ha designat un punt d'encontre entre pobles, gens i cultures, acaronada pel mar i emparada per les muntanyes, brolla la vida. On ningú se sent foraster, és la natura qui et guia i qui et convida a recórrer un a un els seus racons, desplegant així un vast mostrari de paisatges que estimulen els sentits i sorprenen a cada moment. Poble per als seus i poble per a tots, Simat ha sabut convertir-se de manera ferma i decidida en sinònim d'acollidora benvinguda, de capacitat per a transmetre serenitat i seguretat. Simat és sinònim de descans, benestar i satisfacció. Simat és una aixeta oberta que arruixa ritmes lents, pausats i apaivagats. Aguaitar l'horitzó sense abandonar la marxa i veure com el bosc mediterrani es desplega orgullós, sentint-se privilegiat per la benevolència del seu clima, assortint d'aromes als barrancs i pinades que emergeixen durant el camí. Refugi d'allà autèntic i font inesgotable de sensacions. La costa i l'interior caminen de la mà assaonant el caràcter d'un poble que destil·la art i sensibilitat. El pols de la història batega amb força al Reial Monestir de Santa Maria de la Valldigna, temple espiritual i cultural de l'antic regne de València. Les seues voltes, portals i capelles han esdevingut muts testimonis del pas del temps. Un tresor exclusiu erigit des del seu origen en emblema de la Valldigna. Una joia que projecta claretat més enllà dels seus murs, perquè el seu poble, Simat, bescanvia eixa llum per respecte, il·lusió i futur. Simat de la Valldigna.